Continuem amb el ritme del Carnaval de Vinaròs, que millor des del centre de la ciutat, on tenim la nostra llar, a la mateixa plaça Jovellar. Sempre s'ha dit, más va Alemanya que fuerza. I aquí, mira per on, tenim la màxima representació en aquests moments del Centro Aragonès de Vinaròs, de la comparsa Centro Aragonès. Donem la benvinguda a la reina Mireia Dauden, acompanyada d'Esther Altabas. Una bona parelleta, ho veieu aquí, per començar. Bueno, com se gesta el teu regnat dins del Centro Aragonès? Va, com comença tot? Pues l'any passat vaig començar la comparsa, no vaig poder desfilar perquè em vaig posar malalta, i enguany, com aquell que diu, pues començo a desfilar des de dalt de tot. Des de dalt de tot, molt bé. Sí. Moltes ganes, i mira. Portes molts anys a la comparsa? Jo? Jo de l'any passat vaig començar. Vas començar l'any passat, i el segon, reina. I el segon, entre cometes, el primer, perquè l'any passat no vaig poder desfilar, doncs de reina. O sigui, com l'any passat no vas poder desfilar, enguany doble moral, no? Enguany, doncs sí, per la porta gran. Per la porta gran, ja m'imagina, ja mos ha arribat per la porta gran, imagina't. Bueno, Esther, explica'mos com esteu ja preparant tot el conglomerat festiu des de la comparsa Centro Aragonès. Pues es el primer año que tenemos el traje de la reina acabado. Antes de la cena de gala. Ah, caram, vos farà bon profit, eh? És un dato importante, vos farà profit, eh? Estamos supercontentos, ahora queda el remate final. Sí, sí, sí. Y ya preparándolo con ganas del miércoles que viene ir ya a la caseta a llevar cosas, a montar cosas y a empezar el carnaval. I per cert, qui vol ha dissenyat el traje? L'ha dissenyat la Junta. Ah, la Junta? Sí. La Junta del Centre Aragonès ha fet un disseny d'estos com pertoca. Te podràs moure bé, no? Espero que sí. Jo la comoditat la porto. La comoditat, eh? Sempre. T'agrada la comoditat, no? Bastant. Si no, no som nosaltres. Tu també penses que en comoditat se disfruta més, no? Jo trobo que sí. Exacte. La sonrisa és més natural. Home, és que aquí té que ser tot natural, que estem en carnaval, eh? Bueno, Esther, i dins de la setmana festera que teniu preparat d'activitat dins de la caseta, explica'm-ho si teniu alguna novetat o més o menys gastronòmicament. Va, com està la cosa? Nosotros vamos a cenar todas las noches a la comparsa, todas las noches nos hace el menú el Centro Aragonés, ya muy para... Bien, muy bien. Pero el martes hacemos el concurso de tortillas. Ah, es... muy bien, bueno, ¿cómo están los ojos de la tortilla y todo? Eso, cada uno trae una tortilla y luego tenemos un jurado muy exquisito y damos el premio a la tortilla. Y la verdad es que hay tortillas muy buenas todos los años, es el día que más tienes ganas de bajar a cenar a la caseta. Hablas de años, o sea, hay participación, ¿no? En la sí, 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 todo el mundo, todo el mundo. Y hay piques entre ellos y todo. ¿Y en este último año os mantenéis los de nombre de comparseros o cómo está? Hemos subido a socios. ¿Habéis subido? Sí. Va, bueno, explica, explica. Bueno. Hemos subido a socios este año, unos chicos que, unas dos familias que han venido aquí a vivir y son de Centro Aragonés. También hablando un día se hicieron de la comparsa y es el primer año de ellos, lo están cogiendo con bastantes ganas. Son gente joven con ganas de eso lo que tenéis que hacer, ellos cogiendo con ganas y vosotros cogiendo más gente para que participe al carnaval. Sí. Bueno, reina, a veure, esta semana ya estem aquí, arribem al Camp Cérvol, ¿qué te imagines allí? M'imagino molta gent. Home, això sí, per supost. Molts nervis. Però els nervis se'ls deixaran a casa, no? No sol ser una persona vergonyosa, vull dir, no, ja. Sóc bastant tirant pa'lante. Ara, és el que diem tots, que una vegada estàs allí dalt, ja no pots ja marxar atrás, però des de baix se veu tot molt bé, des de dalt ja veurem com se veu, a disfrutar els pocs minuts que tens allí a l'escenari, a disfrutar que la gent disfrute, i vinga. Marxa atrás, te recomano que no ho facis perquè està al riu. No, no ho faré, no ho faré. No, home, no, ja te ve, no sé què. Bueno, Esther, i tota aquesta gent jove que conformeu el Centre Aragonès, la vostra marxa també és ben evident durant el carnaval, no? Sí, la verdad es que sí. Quan feu les desfilades i tot. Siempre intentamos el viernes, el primer viernes, no liarla mucho. El primer viernes no liarla. Y resulta ser que el sábado llegamos a la comida, hechos polvo ya. Sí, sí, però... Siempre se nos complica la cosa el primer viernes a nosotros. No se complica. Se complica. Pues decimos, va, esta noche a las 3 a dormir, y las 3 nunca son las 3. No, pero pot ser hora canària. Sí, también. Esta es la travesant. Bueno, reina, ja hem deixat el Camp Cérvol, allí el Lluït, tota la gent del Centre Aragonès aupant allí, a Mireia, allí amunt i avall, i arribem ja en el decurs de la setmana. El pijama, què? El pijama per a mi la nit preferida.
Es la nit la preferida. Nit preferida. Explica'm-vos per què és la nit preferida. Perquè va ser la primera vegada que vas vindre aquí, que fa 4 anys. Fa 4 anys que vas arribar a Vinaròs. Que va... Sí. I d'on vas vindre? Vinc de Tortosa. Home, Tortosa, sí. Capital del Baix Ebre i de la nostra diòcesi, benvinguda, dona. Sí. I vaig vindre per ella i vaig vindre la nit del pijama aquí, perquè sí. O sigui, tu, la xicota, aquesta xica de Tortosa, de Tortosina ben templar, mos arriba a Vinaròs la nit del pijama i ja no s'ha tret el pijama, va. No m'he tret. I damunt reina, eh? No m'he tret. Bé, salutacions, eh? O sigui que... Sí. Faltaria menys, home, veus la gent de la capital del Baix Ebre, benvinguda sigues. Escolta, clar, sí. Me sembla que te va l'esport, no, tu? Sí. Clar que sí? Sí. Vaig desencaminat? Ei, jo jugo a futbol. Ah, veus, a veure, sí, va. Fa molts anys, futbol sala. Jugues a futbol sala. Molt bé, expliquem-nos com, a veure, l'equip, com està fet això? En quin equip és? És el... Enguany juguen el Tortosa Aero. Vaig començar en les Roquetes. Ah, bé. Farà uns 8 anys. La cançó de Roquetes, vinc de Roquetes baixo, però ella futbolera, eh? Sí. Així estàs jugant a futbol sala. De fa molts anys. En quina categoria està? O... Estem a primera catalana, la de Tortosa. Ai, ara de Tarragona, perdona. Molt bé, molt bé, la primera... O sigui, aquí tenim reina, futbolista, i al Camp Cerbol marcarà un gol dalt de l'escenari. Soc portera. Eres portera, doncs ho pararàs tot, filla. Bastant, no me queixo, no? O sigui, que, pues, salutacions a esta gran esportista, que és reina de la comparsa al Centre Aragonès de Vinaròs. I tu, Esther, portes molts anys ja la comparsa? Jo des de que se fundó. Des de que se fundó. O sigui, des de l'any 1999. Jo tenia 8 anys. Tenia 8 anys, quan empecé en el carnaval. Muy bien, muy bien. Sí. Las veía, yo cuando era pequeña las veía ahí todas que iban en tirantes y eso y no lo entendía. Y ahora me veo a mí y digo, bueno, pues si eres una más. O sea, que ahora tú tires en tirantes. Sí, yo sí. Que... Pero tenía... Y tú, a banda, supongo que deu ser una bona promoció del Carnaval de Vinaròs pels puestos que vas, eh? I damunt ara que eres reina. Encara que ho pares tot, que me consta, el teu regnat, a veure, com ho estàs llançant per aquí el Carnaval de Vinaròs? La veritat que molta facilitat perquè... En les redes socials és molt fàcil, t'etiqueten a totes les fotos, tothom ho sap ja, és fàcil que la gent de Tortosa vingui perquè ho fa tots els anys, però enguany un grapadet de gent més vindrà, espero. A veure, jo entro per dins de Tortosa, que vaig molt, de quina zona eres? De Roquetes. Ah, de Roquetes, o sigui, passem al pont de l'Estat, Ferreries, i arribem a Roquetes. Molt bé, tant que sí, no m'he perdut. No t'has perdut. O sigui, tu tampoc te pedràs pel Carnaval de Vinaròs, perquè has elegit molt bé, eh? Hi ha que felicitar-te. Bueno, moltes gràcies per tindre-nos aquí, i Esther, unes parauletes per acabar d'enganxar la gent que vos està veient, perquè vos arribi també al Centre Aragonès. Jo les animo a que vengan a vernos, a conocer lo que es el carnaval, que no vengan solo a ver el desfile, que entren en las casetas, que se queden a ver el ambiente que hay en las casetas, que consuman en las casetas. Correcte, muy bien, així m'agrada. Y que se lo pasarán bien, no se arrepentirán de venir. Seguro que si vienen, volverán. Home, mira, seguro. Ja ho han vist, mira, en poc temps. Va vindre en pijama, no s'ha tret el pijama, i és reina de la comparsa Centre Aragonès de Vinaròs. A veure, ara la teua invitació a la gent que ens està veient per la televisió, a veure. Pues que molta gent, com jo vaig fer aquell dia, pues que vingui. Molta gent ja no és cap agobio, se xala moltíssim, que vingui la gent, que conegui aquestes festes, que l'any que ve segur que tornarà. O sigui, l'any que ve segur que tornarà, nosaltres esperem que per molts anys el Centre Aragonès torni a desfilar pels carrers de Vinaròs, doni sana marxa al recinte festiu de Fora Forat i, per tant, la nostra salutació i moltes gràcies per la vostra vinentesa de fer-vos aquí l'estudi. A nosaltres. Molt bé. Moltes gràcies.